Xafarders i xafarderes, som a Muro, on fa 19 anys que se celebra la Fira de la Tardor, és a dir, la Fira de la Carabassa. Se combina gastronomia, artesania, mercats de producte local i activitats culturals. Se fan diversos esdeveniments, com per exemple el concurs de carabasses gegants i una ruta gastronòmica amb diferents plats elaborats en carabassa. Anem a descobrir la Fira! Quin menú teniu enguany per la Fira de la Carabassa? Entre altres tenim el més rostit en carabassa, crema de carabassa i caragols en carabassa. Fa molt de temps que veniu en aquesta fira. Que deu fer d'haver 4 anys que venim en aquesta fira de la carabassa. I quin és el producte que més saben, el producte estrella? Ara mateix, avui, el principal producte és el de la carabassa. I tenim les confitures de carabassa i les carabasses. Bé que teniu molt de tipus de carabassa, però què són cada una? Doncs aviam, n'hi ha que són tant de decoració com d'alimentació. Aquestes d'aquí, per exemple, és per fer la confitura de cabell d'àngel. Això de ser boníssim. Sí. Quina bona pinta que fa això! Des de quan fa que sou aquí? Mos hi hem posat fa una estona, ara hem començat. Molt bé, i esteu venent molt de bunyols. Oh no, ara ja han vengut un parell de persones a comprar-ne. La gent aquí sempre surt un poc més tard de la fira. Quina és la tradició que teniu per aquesta fira? Què és el que més vos agrada d'aquesta fira? Bé, nosaltres el primer que feim és mos aixecam prest, mos mirant de posar guapos i mos anem a berenar. M'agrada molt anar a berenar, a començar la fira en so berenar. Què és el que més t'agrada d'aquesta fira? Pues todo lo que es el ambiente, lo de las carabasses, que me encanta la carabassa, y ahora es el momento de hacer las carabasses al forn, y el ambiente que n'hi ha, me encanta Muro. Marga, com ho fas per fer una peça tan guapa com aquesta? Bueno, pues això és inspiració, bàsicament. Vull dir, quan me poso a fer una peça, realment tinc una idea base, però després, mentre vaig fent, pues, vaig desenvolupant la peça. I bueno, de fet, aquesta, pues, ja veus, és com una imitació, com si fos una fua verda. Estem a Pepeta. Pepeta, quina és la tradició de la Fira de la Carabassa? Pues mira, nosaltres el que solem fer és sortim a berenar, després mos passejam i sobre les dues pues, anem a dinar amb tota la família. Vull que has firat molt avui. Sí. Quins són els productes que has comprat? He comprat un edredon per ca nostra i una munta de pasta calenta. Com estàs visquent aquesta fira? Pues estic visquent superbé, la veritat és que hi ha bon ambient, ahir va ploure, però sabeu que avui ha sortit un bon dia i és una monada, la veritat. Què és el que t'ha agradat més de Però el que m'ha agradat més de la meva fira és mon pare que ven allà darrere trinxets. I aquests trinxets com se fan? Quin és el procés de creació? El procés tot ho feim a mà. Primer les team, les forjam, les trempam, les esmolam i li posem el mànec. I en aquestes fires sabem molt. Veus la gent disposta a comprar aquest producte tant d'aquí? Hombre, és producte local, és quilòmetre zero. A la gent li agrada tot això. Què és el que més mireu quan avalueu aquestes carabasses? Bueno, avui, el dia d'avui, el que feim és el concurs de la carabassa autòctona, perquè la carabassa gegant, que són aquestes que tenim aquí darrere, se va haver d'adelantar un mes. Per mort del canvi climàtic i les temperatures, aquestes gegants se produeixen i el que feim és el concurs, ara el dividim en dos. Abans se feia tot junt, perquè aquestes carabasses arribaven, però ara no. I ara feim primer les gegants i avui, el dia de la fira, feim la pesada i el concurs de les autòctones, que són les mallorquines. Toni Font, com a bon pagès, com ho feis per cultivar aquestes carabasses tan grosses i tan guapes? Donant bastant, cultivar bé la terra i donant menjar i aigua i un poc de carinyo. Bernat, i com és que t'has animat enguany a sembrar aquestes carabasses? Va ser gràcies al meu sogre. El meu sogre me va comentar de poder participar i fer un pot de poble i va ser... De fet, no havia sembrat mai, però me vaig engrescar amb això. Fins aquí la Fira de la Carabassa. Ara mos toca anar a firar un poc. Visca Muro i visca la Fira de la Carabassa!